L'esport és important perquè et connecta amb un espai on la ment es calma i t'ajuda a no pensar en el dia a dia ni l'estrès, t'ajuda a estar més millor, més relaxat, en definitiva més feliç. Jo crec que l'esport és important per estar actius i per fer amics, perquè juguem cooperativament. L'esport. Per què l'esport és important? Doncs l'esport és important perquè transmet uns valors essencials. Podem educar, és una eina educativa molt, molt potent. No fer faltes, no fer mal als companys i has de respectar els companys. També et dona energia. Perquè té valor i per ser amics. Perquè pots jugar gent d'un altre país i encara que no sigui del teu idioma. Perquè fas amics i també t'ho passes divertit. No, per l'esport pues, ja et dona un benefici ja, diguem-ne, saludable i tant et pot donar un altre benefici social en el qual pots conèixer gent, fer amics i passar-t'ho bé amb gent que ni coneixes i ni has vist mai a la teva vida i que no tornaràs a veure segurament i tu passes bé en aquell moment pues, que estàs fent esport amb ells, no? És important com a forma de vida saludable i a part d'això ens ajuda a estar més actius. Perquè és saludable. Ens ensenya a fer treball en equip. Per mi l'esport és important per estar en forma i és divertit i és una cosa que s'ha de fer normalment, el dia a dia, i està bé. Bueno, suposo que l'esport és important per al creixement dels nois i a part també perquè és saludable, com sempre s'ha dit. No insultant-ho, no barallant-ho, no cal fer això. Ara que és això, tothom pot passar. Perquè tinguis molts amics. L'esport ens uneix perquè té un llenguatge universal, que és el llenguatge de la felicitat, l'amor. Quan estem jugant doncs estem contents, ens en van les paranoies i llavors no existeixen els perjudicis i tots som un. És igual d'on som, d'on venim, la classe social... Jo crec que és això. Ens uneix perquè no entén de llenguatges. Pots anar a qualsevol lloc del món i ja siguis jugant o practicant un esport, doncs pots entendre't amb tothom, perquè el llenguatge de l'esport o del joc en si. Jo crec que és inclusiu perquè et dona un mateix objectiu a tots, o sigui, ja sigui guanyar o sigui competir o sigui el que sigui, per un moment oblides el que tens a fora i dius que amb la persona que estàs al costat doncs que has de lluitar per el mateix objectiu. I clar, això vulguis o no et fa unir amb la persona que, del teu equip, o sempre i quan sigui col·lectiu, no? L'esport. L'esport uneix a les persones pues, perquè quan hi ha gent jugant esport, per exemple, i tal, pues, pot venir un nano de l'Àfrica i pot venir un nano d'Europa, i encara que no parlin ni el mateix idioma ni res, pues es poden entendre entre ells perquè les regles de l'esport en general ja tothom les coneix i tu pots passar bé en aquell moment pues perquè
ja no parlem la llengua, no? Sinó que ja amb el llenguatge corporal i amb totes aquestes coses pues ja tirem endavant i juguem i ens ho passem bé. És perquè és un llenguatge universal. Ens uneix per fet de que no necessito jo entendre el meu company d'equip per poder jugar un esport o un altre. I a part de que és un entreteniment i és divertit també. Money, I mean, my.